Ahir vas aixecar-te a mitjanit. A les 2 de la nit. Pel cas és el mateix, jo dormia. Vas encendre llum, et vaig sentir remugar, et vas aixecar i vas deixar llum encès. No remugava. Remugaves? No. Sí. No remugava, només parlava en veu alta. El cas és el mateix. Ahir vaig treballar. Què? El que sents? Home, n'alegro. Oh, ara te n'alegres. Oh, i tant que sí, ahir vas treballar. Ahir vaig treballar, de 2 a 7 de la matinada. No et vaig sentir quan vas tornar. Ho sé, roncaves. Va, explica'm què vas fer. Roncaves com un home. Després de tot un any, saps què vol dir això? Tot un any? Sí, un any o més, no? Que no et sortia res. Sense fer res. Sense fer res. Sí, res. Va, explica'm-ho. Em fa no sé què. Per què? És només una idea. Bé, me'n faig càrrec, només la idea. Però això és l'essència? Si tens tota la idea, la resta és només digestió. Què dius? Digestió? Digestió de què? Ai, no ho sé, em sembla que és una frase que he sentit a alguna banda. La resta és digestió. Jo trobo que és una frase divertida i no és difícil d'interpretar. Saps? Jo sempre la dic als meus pacients quan han aconseguit de passar el primer estadi de la síndrome, que és el que realment costa de superar. La resta és digestió, els dic. Com volem dir que passat allò les coses van soles, com una digestió, i si ahir et va venir la idea, que és el més difícil, a partir d'avui només l'has de deixar madurar i donar-li paraules, imatges, és això el que feia sempre, el que fins ara fa un any havies fet sempre. Per tant, a partir d'ara mateix s'han acabat les angúnies, i les nits en blanc, i les visites al psiquiatre, i les pastilletes del dimoni. Ja pots trucar ara mateix a un productor i li dius que tens un guió enllestit per fer una pel·lícula fabulosa i talla'm ja d'una vegada, que vull que m'expliquis la història. No tinc cap guió enllestit, ja t'ho he dit. Mira que ets pesat, de debò, eh? A més, no crec que t'agradi gaire. Segur que m'encanta. No és cap comèdia. Millor. Ja n'hi ha prou de comèdies de baixa estofa que enganyen la gent. Millor. A algú pot semblar-li una història reaccionària. Què dius ara? Però en el fons no és una història reaccionària. Ah, millor. De fet, no sé què significa una història reaccionària. No crec que n'hi hagi d'històries reaccionàries. Hi ha persones reaccionàries, partits reaccionaris, ideologies reaccionàries. Però històries, no ho sé. Vull dir moralista. Ah, ja. Bé, n'hi ha de molt bones històries moralistes. Jo te'n podria explicar un munt. L'has vist cada dia, ja ho saps. Ben mirant, no sé com no t'inspiren per fer un bon guió els casos que tractem al centre. Són autèntics, i no melodrames barats com els de la televisió, o els d'algunes pel·lícules que m'estimo més no mencionar. De fet, només cal llegir el diari, és esfereïdor, avui, sense anar més lluny. Han trobat un noi... Però vols que te l'expliqui, sí o no? Saps que sí? Bé. Què? És la història d'un noi de 17 anys que va a un... No, és un dissabte al vespre. No, a la nit. Bé, imagina-t'ho. Són les 3 de la nit d'un dissabte. Un carrer ple de bars i locals nocturns. El noi surt amb uns amics, amb uns col·legues. Va mig borratxo. Aquella mateixa tarda, trencat amb la seva noieta, ha anat a la discoteca a desfogar-se, a lligar. Bàsicament, a lligar. De fet, la seva vida només consisteix a fer de missatger d'una pizzeria per tota la ciutat i a intentar follar-se jovenetes més o menys bufones, més aviat ximpletes als caps de setmana. Té una noieta i al mateix temps es lliga jovenetes. No, bé, sí, no ho sé. Em deixes continuar? Sí, esclar. Bé, doncs això, imagina-t'ho. La sortida de la discoteca. Els seus amics volen marxar a les seves cases respectives. Ell no. De fet, volia lligar i no ha lligat. Ell vol continuar la festa. Proposa als seus amics d'anar a qualsevol altre bar musical. Agafen les motos. Ell diu, seguiu-me. Engega la moto i surt embalat. Se salta un semàfor vermell per fer-se l'intrèpid davant els seus amics i pel carrer transversal passa un cotxe a tota marxa. El xoc és inevitable. El noi no du casc. La mort és inevitable. Però just a l'última dècima de segon abans de la topada, tot s'atura, tot es congela. Algú, no els àngels, ni Déu, ni el cel, ni cap providència, senzillament algú atura aquell etern segon que ha d'acabar precipitant el jove cap a una mort brutal. Així, tot aturat, una veu, sorgida del no-res, demana al noi que baixi de la moto i reposi uns instants sobre l'asfalt. Res no es mou. La moto es troba suspesa a l'aire. El conductor del cotxe, petrificat, té la boca oberta, perquè ja s'ha donat el que succeirà mil·lèsimes de segons després i ja crida. El noi contempla el quadre amb estupor i incredulitat. És com una fotografia. Però, contràriament a la resta de la gent, la resta del carrer, la resta del món, ell té llibertat de moviment. Mira el cel. Comença a sospitar que aquella veu que li ha ordenat baixar de la moto, que l'ha convidat a baixar de la moto, és potser aquell Déu del qual tant parlen els seus pares. Però la veu li diu, no sóc Déu, ho lamento. Sóc el teu futur. No cal que miris en l'aire, no sóc enlloc. Sóc només aquí amb tu. Relaxa't i abandona't a un llarg viatge. El noi s'espanta. I per uns moments es pensa que allò és la mort. S'aixeca sobtadament i vol fugir. No, li diu la veu. No t'aixequis, t'equivoques. Francafra. Però vols callar? Però si no és una crítica, és més aviat un elogi. Doncs te'l guardes pel final, quan et demani l'opinió. Perdona. Ja m'has tallat.
No, no t'aixequis, t'equivoques, deia la veu. Sí. I què? No t'aixequis, t'equivoques. Això no és la mort. I el noi pregunta, aleshores, què és això? I la veu li respon que és un judici, el seu propi judici. Metàfora de la mort. No entén res, he parlat primer d'un viatge. Tu? No, la veu li proposa de fer un llarg viatge. El noi ha d'abandonar-se al viatge del seu hipotètic futur. No entenc res. El viatge que el noi ha de realitzar és, en poc temps, de forma fragmentada i en salts progressius, una sèrie de visites, per dir-ho així, a moments no especialment rellevants del seu futur, del seu hipotètic futur, suposant que aquella nit l'accident mortal no hagués tingut lloc. Dickens, un conte d'hivern. Mira, més ben igual. Com que de tota manera aquest futur no deixa de ser un futur inventat, proposo al noi que... Qui? Qui què? Qui proposa? La veu. Ah. La veu proposa al noi de dissenyar prèviament al viatge un model estàndard de vida futura. Així la veu li pregunta: si sobrevisquessis, com t'agradaria viure? El noi dirà: vull ser multimilionari, tenir totes les dones que vulgui. Cotxes, xalets, mansions, de tot. Això és el que vols? Això és el que vull. I aleshores comença el viatge. Comença aleshores realment la pel·lícula. Ja era hora. Però no veus que tot això durarà només 6 o 7 minuts? Bé, doncs amb aquest viatge comença realment la pel·lícula, d'acord? El noi comença a viure escenes l'una rere l'altra. Fa l'amor incansablement cada cop amb una dona diferent, cada vegada més guapa però cada vegada més bleda, insofrible. Gaudeix de tots els luxes possibles. Gent que el telefona a totes hores i el segueix per tot arreu. Gent que el vigila i gent que l'ensabona per res. Però cada escena viscuda el deixa profundament indiferent. La major part del temps no fa res. I com que no fa res, pensa. I el que pensa és: oh, quin desastre, ho tinc tot i sembla que no tingui res. Estic sol i m'avorreixo. Bé, així se succeiran les escenes. N'hi ha d'haver de divertides. Sí. Fins que arribem a l'última. L'última del viatge, vull dir, no l'última de la pel·lícula. És en un llit. El noi té 93 anys. És un dia com un altre. I el noi, el vell, mor. És una plàcida, dolça i avorrida mort. Senzillament s'adorm i no torna a despertar-se. Dels 17 als 93 anys. 76 anys de benestar aparent. 76 anys de trista indiferència. I un cop s'ha vist morir en aquestes circumstàncies, tornem al lloc de l'accident imminent. Aleshores la veu li planteja la qüestió, la gran qüestió sobre la qual haurà de definir-se. L'accident és mortal. La moto xocarà frontalment contra el morro del cotxe, ell sortirà volant i el seu cap s'estavellarà contra l'asfalt. El crani se li partirà en dos i la mort serà instantània, violenta, tràgica, rebel, terriblement poètica. Sí, perquè és poètica i rebel la mort d'un jove, vull dir, als 17 anys. Un jove senzill, un jove qualsevol. Però la veu va més enllà. Li fa saber que hi ha una possibilitat d'evitar aquest final. La possibilitat que ben bé a l'últim moment el conductor del cotxe doni un cop de volant inesperat i eviti el xoc, amb la qual cosa ell sortiria completament il·lès, encara que això hauria de comportar forçosament, necessàriament, viure la resta dels seus dies exactament de la mateixa manera que acaba d'imaginar. Luxe, luxúria, llarga vida, superabundància i buidor. Espantosa buidor. La tria servida. La mort, poètica, rebel, ara, aquí, serà recordat pels seus amics com un heroi. O la mort dolça, avorrida, indiferent, després de 76 anys de dolçor, avorriment i indiferència, i el noi, nerviós, desencaixat, crida: no, no vull triar! Però la veu, implacable, serena, li dona un moment, un minut, un instant. Per això la pel·lícula es diria un moment abans de morir. Durant aquest instant el noi sospesaria definitivament el seu passat, el seu futur que ja coneix, ineludible futur. Llarga vida, dolça mort, dolça vida que seria com una llarga mort, i el seu insòlit present, una lluita, un dilema, ser o no ser, un judici fatal. I llavors el noi tria... Què? Escolta, Què? fa una estona que Què? em fa mal el braç. Quin braç? Aquest, Quina mena de mal? no ho sé, em fa mal. Potser necessitaria veure... Oh, braç! Què et passa? Em costa respirar. Vols alguna cosa? Aigua, no sé, escolta. Què? Ho veig tot negre. El pit! Ai, truco un metge. No te'n vaig! Quan haig de trucar? Escolta. Respira. Respira, sisplau, respira!